Els tres porquets. Fa molts anys, en un país llunyà en què els animals parlen, ballen i canten, hi havia tres porquets que vivien amb la seva família en un poblet. El més petit era el trapella de la família, el mitjà era el més juganer i el gran era el més treballador dels tres. Feia temps que volien viatjar, conèixer món i fer fortuna, així que un dia, quan ja eren grans, la mare els hi va dir que ja era l'hora de fer-ho. La mare, però, abans de marxar, els hi va dir que anessin amb molt de compte cap al bosc, sempre ronda un llop ferotge, amb molta gana. Doncs així ho van fer. Tots tres van agafar les seves coses, van fer un petó a la mare i cantant i saltant van marxar cap al bosc. Després de caminar molt, van arribar a un lloc on van veure que els agradaria quedar-se a viure, però cadascú s'havia de construir la seva casa. El porquet petit va dir: «Jo em faré una casa de palla. La palla pesa poc i és fàcil de transportar d'un lloc a un altre. A més, segur que acabaré molt i molt ràpid i podré marxar a jugar». El porquet mitjà, que també volia anar ràpid per anar a jugar amb el seu germà, va decidir fer-se la casa de fusta i va dir: «Tot i que la fusta és més pesada que la palla, jo sóc més fort que el meu germà petit i acabaré també molt i molt ràpid». El porquet gran va pensar una mica més i va decidir fer-se una casa de maons. Els maons aguanten vents forts, pluges, tempestes, i segur que trigaré una mica més en construir aquesta casa, però serà molt forta i resistent. I així ho van fer. Cada porquet es va construir la seva casa, la de palla, la de fusta i la de maons. Però, amagat darrere un arbre, els estava espiant el llop que vivia per aquell bosc. Quan cada porquet va anar cap a casa seva, ell va sortir del seu amagatall i va anar cap a la casa del més petit. Toc, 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 va picar a la porta. El porquet va mirar per la finestra i, en veure que era el llop, va dir: «Fora, llop, no t'obriré pas la porta». I el llop va dir: «Doncs si no m'obres la porta, bufaré i bufaré i la casa tiraré». I va començar a bufar. I la casa de palla va volar pels aires. El porquet petit va fugir corrents a refugiar-se a casa del seu germà mitjà. Al cap d'una estona, el llop es va acostar a la casa de fusta. Toc, toc, toc. Va picar a la porta. Els porquets van mirar per la finestra i en veure que era el llop van dir: «Fora, llop, no t'obrirem pas la porta». Aleshores el llop va dir: «Doncs si no m'obriu la porta, bufaré i bufaré i la casa tiraré». I va començar a bufar. Però la casa de fusta era més resistent que la de palla. Però el llop va bufar encara més i més fort. Fins que finalment la casa va tirar. Els dos porquets van sortir: «Cames, ajudeu-me, corrents, i es van anar a refugiar a casa del seu germà gran». No havia passat gaire temps que el llop es va acostar a la casa de maons. Toc, toc, toc. Va picar a la porta. Els tres porquets van mirar per la finestra i en veure que era el llop van dir: «Fora, llop, no t'obrirem pas la porta». I el llop va dir: «Doncs si no m'obres la porta, bufaré i bufaré i la casa tiraré». I va començar a bufar. I molt més fort. Però la casa no va caure pas. El llop va seguir bufant i quan ja no podia més va entendre que era impossible tirar a terra una casa tan ben construïda amb maons i ciment. Aleshores
se li va ocórrer entrar per dalt de la teulada, per on hi havia la xemeneia. Afortunadament, el porquet gran s'estava preparant el sopar abans que arribessin els seus germans i havia col·locat una gran olla amb aigua a escalfar. Quan el llop es va deixar anar xemeneia avall, va caure dins l'olla amb l'aigua bullent i es va escaldar tot. Cansat, adolorit, escaldat i derrotat, el llop va marxar cap al bosc i mai més no va tornar a molestar els 3 germans porquets, que feliços i contents van decidir viure conjuntament a la casa de maons i diuen que des d'aquell dia el llop mai més va voler menjar-se un porquet.